El peix no està venut, però ho estarà entre Esquerra Republicana i Ciutadans, així ho apunten les enquestes electorals prèvies al 21D. Per això els republicans apel·len al vot útil, no només pel partit, sinó pel país. A les Terres de l'Ebre, últims cartutxos amb primeres espases. El diputat al Congrés, Joan Tardà, ha fet parada a Amposta i Alcanar, a la capital del Montsià, acompanyat de l'alcalde i la candidata ebrenca Irene Fornós. Amb dos han alertat de les conseqüències d'una possible victòria del bloc del 155. L'independentisme té que guanyar sí o sí. No sé si vos podeu imaginar, en tot el que ha estat passant, un conseller d'Educació, que sigui Xavier García Albiol, o una presidenta de la Generalitat de Catalunya, que sigui la Inés Arrimadas. La gent de Ciutadans no s'estima el nostre territori. Per aquí no hi venen mai. De fet, entre tots els pobles que tenim a les Terres de l'Ebre, de regidors no en tenen cap. No podem permetre que des de les Terres de l'Ebre, al govern de la Generalitat de Catalunya, hi hagués gent, estiguen governant gent que al nostre territori no hi tenen representació. Aplaudits missatges en un acte amb darts, també pels socialistes i els comuns. Amb el seu particular estil, Tardà va recordar, però, que ara cal sumar i ser generosos. En un auditori de la fila que va quedar petit, el diputat va reivindicar l'esperit de l'Esquerra Republicana dels anys 30. Hem declarat la independència arrossegant el nacionalisme català. Crec que ha estat una feina molt profitosa. Però ara ja no n'hi ha prou. Crec que el republicanisme ara, el que ha de fer en aquest nou procés, és liderar el procés. Volem l'Esquerra Republicana dels anys 30. El que volem és que el cinquè president de la República de Catalunya sigui l'Oriol Junqueras. En l'acte d'Amposta també va participar la candidata per Barcelona, Assumpció Laïlla, de Demòcrates, que com més hi avancem, comparteixen candidatura amb Esquerra. Estan imposades per l'aplicació d'un article al 156.